proposta de resolució incorpora 6 punts on instem al Govern de la Generalitat a redactar, per una banda, de manera immediata, el pla d'acció per a la millora de la qualitat ambiental de la zona de la qualitat de l'aire Terres de Ponent i, en especial, de la comarca de les Garrigues. Aquest pla s'ha de redactar, és obligatori redactar-lo, el que demanem és que es faci de manera immediata. També considerem molt important augmentar el registre de les dades recollides dels contaminants mesurats a l'estació de mesurament de la qualitat de l'aire a Juneda i concretament incloure com a mínim els valors del diòxid de sofre i de les partícules 2,5. Així com també augmentar el control i l'activitat inspectora a les empreses contaminants, especialment quan es detecten aquests episodis ambientals de contaminació atmosfèrica, seguiment i plans de control i prevenció sobre els efectes de les malalties i patologies originades per la contaminació de l'aire en les persones i en especial pel que fa a l'afectació dels infants davant l'augment de casos d'asma infantil de difícil tractament, així com l'increment de la mortalitat per malalties cardiovasculars. Considerem que hauria de ser obligatori fer el seguiment d'aquestes mesures detallades en aquesta proposta de resolució, les que es puguin arribar a aprovar i aplicar, en el marc d'aquesta taula de qualitat de l'aire de les Garrigues,